El Terrassa ha fet oficial aquest dimecres el fitxatge de l'extrem dret Joel Priego, que es converteix en la setena incorporació per la temporada 2021-2022. El manresà de 22 anys ha jugat les dues últimes temporades al filial del Girona, aquesta darrera tercera divisió. De fet, es va enfrontar amb el seu nou equip en el doble enfrontament de la segona fase d'ascens. Abans de jugar al Girona B, va defensar la samarreta del Manresa. Amb el fitxatge de Priego, el tècnic Jordi López compta amb 17 jugadors a la seva plantilla, entre els que segueixen de la temporada passada i les 7 incorporacions. S'espera, però, que al llarg d'aquesta setmana la direcció esportiva del Terrassa tanqui entre 4 i 5 incorporacions més per completar les 22 fitxes. Els propers en arribar podrien ser el porter Juanvi, el defensa Gerard Barri i els davanters Aitami Pereira i Alberto Fernández.